El president del govern espanyol, Pedro Sánchez, ha comparegut per anunciar que decreta l'estat d'alarma. D'aquestes imatges ja han passat 2 anys. 2 anys i també 47.000 contagis, 245 defuncions i 6 onades. Han estat 24 mesos en què la Covid-19 ha marcat la vida quotidiana. Durant aquests dies de març del 2020, la primera onada va estar marcada pel confinament domiciliari, que se va allargar gairebé 3 mesos. Tot i que les Terres de l'Ebre no van estar tan afectades com la resta del país, també hi va haver casos. Arribat el mes de maig i el desconfinament, la població se va haver d'adaptar a una nova manera de viure. Mesos més tard va arribar la segona onada en ple retorn de la normalitat del setembre i amb ella també arriba el tancament de bars i restaurants, limitacions de trobades, confinaments municipals i toc de queda nocturn. La UCI del Verge de la Cinta va arribar a tindre 23 malalts crítics. Al desembre tornen a millorar les dades, però quan s'apropa el Nadal, el risc de contagi torna a augmentar i se decreten noves mesures. Arriba la tercera onada i les primeres festes nadalenques marcades per la pandèmia. Però amb l'entrada del nou any 2021 hi ha un gir de guió, arriben les primeres vacunes. Les restriccions aconsegueixen alentir els contagis fins que al mes de desembre apareix la variant Omicron que desencadena la sisena onada, la pitjor de tota la pandèmia tenint en compte el nombre de casos. En només un dia se van arribar a diagnosticar 884 casos a l'Ebre. Tot i això, l'elevada vacunació de la població para el cop dels malalts crítics, tot i que sí que se saturen els centres d'atenció primària. Passades 6 onades, totes les mirades ja estan posades a la tornada de la normalitat. De totes les restriccions que hi ha hagut durant aquests més de 730 dies de pandèmia, a hores d'ara només queda en vigor l'obligatorietat de portar mascareta en espais interiors, tot i que ja s'està estudiant quan decaurà la mesura. Vistos en perspectiva aquests 2 anys, segons els experts, la vacunació ha estat el remei que ha aconseguit controlar la Covid i evitar casos greus. A les Terres de l'Ebre, gairebé un 80% de la població té la pauta completa i un 47% ja disposa de la dosi de record.